si creix la riquesa del país, més fàcil serà després fer els projectes d'independència o el que sigui. Però ni que sigui només econòmicament, la part de tenir un suport, de que no et tractin com res. Mira, hi ha una cosa que jo l'he pensada moltes vegades. Ara actualment els bancs són, és com que siguis, hi ha un caixer automàtic que serveix per posar i treure diner i s'acabó, perquè cada vegada volen menys tracte amb la gent perquè no saben què dir-los, cada vegada et posen més problemes, demanes cita per una cosa que et convé i al migdia et diuen que què volies quan tu millor l'havies de resoldre en un moment i això està cremant molt a la gent. 11 no actuarà així, perquè si vol mirar pel territori, pel país, ha de tenir molt en compte la gent.